Sí, nosaltres, per part nostra, estem contentes, hem fet una molt bona campanya que ens ha portat a fer una molt bona feina, hem sumat molta gent al voltant del nostre projecte, l'hem pogut explicar també arreu del territori, per tant, la satisfacció de continuar sent tercera força, de mantenir les tres regidores i de que el nostre projecte i la nostra manera de fer continuï present, ferma i contundent a dins de la institució. Doncs nosaltres també tenim els nostres espais d'organització i haurem de debatre quines seran les nostres postures i actuacions a fer. Ja vam portar una moció a l'Ajuntament en el qual marcàvem unes línies de treball. Aquesta moció va prosperar, però algú s'hi va posar també de perfil. Ara serà un moment també perquè les altres forces acabin de veure quines seran les seves postures. Nosaltres sempre hem sigut molt clars. Davant del feixisme és no passaran i no deixar cap espai a les seves actuacions discriminatòries, masclistes i feixistes. Sincerament ens agradaria ser més, clar, sortíem a guanyar i això també ho hem de poder dir amb tota claretat. Ara, també sabem que nosaltres hem mantingut, per tant això també és un bon resultat vista també la majoria absoluta que han tret altres al grup dels socialistes, per exemple. Això a nosaltres ens col·loca doncs, recollint també tot el bagatge que tenim des de fa anys, quan hi havia els dos regidors de l'Entesa, es va fer molta feina